que el contracte programa per als ajuntaments, per l'Ajuntament de Barcelona, però pel municipalisme en general de Catalunya és una eina importantíssima. Per tant, crec que és una bona notícia que per fi, després d'anys de pròrroga i de congelament del finançament en l'àmbit social, la Generalitat tingui per fi una proposta a fer-nos. Hem passat uns anys, i sobretot els dos darrers, amb la pandèmia, amb una eina caduca que no donava resposta a les necessitats de la crisi social de la ciutat de Barcelona, i ara doncs, hem donat un pas endavant intentant consolidar i estar a l'alçada del moment. El que permetrà el contracte nou que signarem d'aquests 4 anys serà una millora en tot el que és l'atenció per l'autonomia de les persones, per les persones, lligat molt amb el servei d'ajuda a domicili. Permetrà millora de serveis per l'atenció a la infància i a l'adolescència i també la millora de totes aquestes situacions que ens trobem de joves menors no acompanyats i de persones sense llar que tenim a la nostra comarca. El contracte programa 2022-2025 contemple ja també que tots els equips bàsics d'atenció social primària puguin tindre supervisió. Això era també un tema molt reivindicat pels serveis socials bàsics, perquè hem de tenir en compte, no?, que nosaltres estem una mica per atendre i acompanyar a les persones que es troben en situació d'especial vulnerabilitat, però també és veritat que com millor estigui l'equip, més fàcil és de poder fer aquesta feina. Altres dues que també destacaria com molt importants i que han quedat gairebé congelades o que volem seguir parlant amb la Generalitat, una és els ajuts directes a famílies, queda congelada des del 2016 en un moment de màxima necessitat, i l'altra gran partida que diria que és diferencial de l'Ajuntament de Barcelona és com enfrontem el sensellarisme, com enfrontem la relació i l'acompanyament a persones que estan sense llar a la ciutat de Barcelona, que sempre hem enfrontat en solitari, on l'Ajuntament de Barcelona ha arribat a superar els 40 milions d'euros en inversió i on esperem en les properes converses, ja que és una cosa també molt específica o molt lluitada per l'Ajuntament de Barcelona, doncs que la Generalitat pugui fer un esforç en aquest sentit. El fet de que en aquest contracte programa millorés el finançament del mòdul que es parlava del servei d'atenció domiciliària és un pas important, perquè estava molt desfasat, feia molts anys que aquest mòdul no s'augmentava i, per tant, tampoc permet millorar el propi servei. A l'Alt Urgell tenim 19 municipis amb un grau de dispersió important. Tenim municipis que estan a mitja hora i a tres quarts d'hora i inclús a una hora des de la seu central, que la tenim a la capital de comarca, que és la Seu, i per tant el que fem nosaltres és apropar el servei al territori i als municipis, la qual cosa vol dir que hi ha una part dels professionals que dediquen el seu temps als desplaçaments i, per tant, ho perdem d'atenció directa. Llavors, pensem una mica que en zones de muntanya, on també hi ha problemes de transport, pensem que això, a nivell de ràtios de professionals, s'ha de tindre en compte.